La cooperativa Som Energia ofereix una xerrada en Ontinyent per promoure la participació ciutadana en un canvi de model energètic. Ontinyent ha acollit la presentació de la cooperativa Som Energia, una nova manera d'entendre la distribució de l'energia elèctrica on poden participar tots per només 100 euros. És imprescindible un canvi. El Centre Cultural Caixa Ontinyent ha acollit una interessant xerrada organitzada per la colla ecologista REL per donar a conèixer la cooperativa d'energia verda Som Energia a la que tothom es pot adherir. L'objectiu de Som Energia és molt clar, generar una força social que permeta assolir un model 100% renovable basat en l'eficiència energètica i la participació ciutadana. Nosaltres, com a cooperativa, no tenim afany de lucre. L'únic interès és desenvolupar un altre model energètic, un model basat, per un costat, en la producció d'energia neta, energia que siga tota del sol, fotovoltaica, eòlica, i per altra banda un model de societat, d'empresa cooperatiu, on tots els socis tinguin veu, on no s'abuse d'una situació dominant, com passa en les grans empreses elèctriques, ja que nosaltres no és un objectiu l'obtenir benefici, tot el contrari. Segons aquesta entitat, el ciutadà ha de prendre consciència de la necessitat de canvi de model energètic, que ara mateix està en mans de grans empreses amb l'únic propòsit del benefici econòmic. Per contra, amb aquest model cooperatiu es guanya independència de les grans companyies i s'inverteix directament en projectes renovables. Les grans empreses energètiques, Iberdrola, Endesa, Gas Natural, constitueixen un lobby de pressió que pressionen fins i tot a ministeris per a que facin lleis favorables. Nosaltres, evidentment, estem en contra de tot això i creiem que l'energia ha de ser per a tots, s'ha de descentralitzar i al final n'hi ha que pensar més en el benefici de les persones que no el de les empreses. Per ser copropietari de Som Energia, tots els membres tenen igual vot amb una única aportació reemborsable. És molt senzill donar-se d'alta en Som Energia, ser soci té una quota de 100 euros, que si algú es dona de baixa se li reembolsa, i des d'aquest mateix moment ja pot contractar la llum amb nosaltres. Deixa de pagar, de beneficiar a Iberdrola, les grans companyies, i treballa soles amb Som Energia. Jo crec que aquest sistema té molt de futur. Som Energia no ha deixat de créixer des de la seva formació en la primavera de 2010 en Girona. De 1.500 socis al 2011 s'han passat als 4.200 d'enguany. Clar, els usuaris de llum són milions i milions de persones. Si poquet a poquet cooperatives com la nostra anaren desenvolupant-se, doncs sí que propiciaríem aquest canvi de model energètic que estem comentant. Però clar, no contem ni amb l'ajuda dels governs ni amb l'ajuda dels mitjans de comunicació controlats per aquestes grans empreses i per tant és un procés lent però constant. Fins ara no hem deixat de créixer i d'escampar-nos, no? I també el que volem és arribar a tot l'estat, perquè la cooperativa va néixer a Girona, a Catalunya, però avui en dia ja tenim el País Valencià, les Balears, Andalusia, Madrid, a Navarra i a poc va escampant-se per tot l'estat. En setembre del 2011 es va iniciar l'activitat de comercialització d'electricitat verda certificada i en març del 2012 comença a generar electricitat. Més informació a la pàgina web www.somenergia.coop.